Hola, sóc l'Alfons Quera, diputat d'Esquerra Republicana al Parlament de Catalunya i alcalde d'Agullana. Ens trobem en aquests moments al Mas Perxés, lloc que representa per la història de Catalunya una pàgina molt especial. Era l'última setmana d'un mes de gener de l'any 39, quan el president Companys i el president Aguirre d'Euskadi, juntament amb tota o gran part de la intel·lectualitat catalana, es van trobar aquí al Mas Perxés. I bé, va ser el lloc que els va servir de cara a fer el pas a l'exili. La memòria aquesta històrica, a la gent que encara és viva, te l'explica amb una passió i un sentiment que el que et fa veure que es fa del tot imprescindible recordar el que ha viscut el teu país en aquests darrers anys. És allò de que per posar llum en el present cal reconèixer la història i el passat del teu país. Mira, i aquí hi ha l'Aureà Dalmau, que havia sigut diputat també, aguillanenc, per Esquerra Republicana. Fa 20 anys, bé, ja em preocupava i molt el que passava més enllà de casa d'un, no? És en aquest sentit que en la defensa d'uns ideals republicans i que volen la llibertat del meu país, Catalunya, vaig creure convenient d'entrar a militar a Esquerra Republicana de Catalunya. Del 99 fins avui, el poble d'Agullana m'ha elegit diverses vegades com a alcalde. També des de l'any 2003, per primera vegada vaig ser també elegit per les comarques de Girona diputat al Parlament de Catalunya. Soc present a la Comissió de Salut, d'Economia i Finances, a la de Comerç, Consum, Turisme i Indústria, i també com a portaveu de la Comissió de la Sindicatura de Comptes. Fem una valoració positiva des del nostre grup parlamentari de les observacions i de les recomanacions fetes a l'informe. Fent un vol pels carrers d'Agullana, sempre dic que es nota quan fa aquests passejos, la identitat del meu municipi. És allò de que passejant, hola, bon dia, com estem? I bé, aquesta identitat la tenim encara ben marcada, no? Una de les activitats del poc temps que em queda lliure, en aquest cas la dediquem a passejar amb la meva companya la Rosa. Com podem, fem una passejada pels voltants d'Agullana i aprofitem aquests moments que caminem per recollir herbes, plantes, evidentment, només aquelles que es poden. Això és un blat aparent. Sí, no és bo aquest. Un cop recollides aquestes plantes, el que fem és fer-ne una infusió, que és una manera com pugui ser altra de relaxar-te, no? Un dels llibres que recupero de tant en tant és el llibre d'en Rovira i Virgili, Els últims dies de la Catalunya republicana. El que fa aquí en Rovira i Virgili és explicar-nos totes les vivències, entenc jo des de la part més humana, que van comportar aquell drama que va ser l'exili, viscut en un espai geogràfic com va ser les comarques de Girona. Aquest hàbit de la lectura va acompanyat d'intentar posar una mica de llum en el futur que un té al davant. I entenc que això només és possible, entre altres coses, llegint el que és tota la història recent del teu país. És el cotxe. A Agullana no tenim serveis públics de transport. En Lluís Coromines, del grup parlamentari de Convergència i Unió. Doncs en aquests instants no el recordo. Que el meu país, Catalunya, d'aquí uns anys, sigui un estat més dins de la Unió Europea. Molts, i més que en vindran.